cares que ja han participat en altres mundials sènior. Doncs fins aquí l'actuació del brasiler Leonardo Machado, primera vegada també que participa en un Mundial Sènior. José, potser l'hem vist en alguns moments fora de temps, fora de ritme, amb el compàs de la música. Jo l'he vist una mica fluix en comparació amb el compàs de la música, anava una mica lent pel meu gust. A més, hi ha elements que no li han comptat, la step sequence no li han comptat el nivell, i això és perquè no va ni amb el temps de la música, ni havia una total profunditat amb els filos, no quedaven ben establerts els passos obligatoris. A més, també de la seqüència obligatòria, de l'estall dance, del tango, també un nivell baixet, un nivell 1, i el clúster una mica més bé amb un nivell 2. Sí que és veritat que de moment jo crec que no assolirà una plaça amb aquest preciat tot temps d'aquest solo dance, d'aquesta competició que estem fent ara. Veurem, Ruth, el veiem aquí concentrat, parlant, comentant la jugada amb la seva entrenadora. Sí, mira que ràpid surt la puntuació ara mateix. 25-88, es queda en cinquena posició, tècnicament 14 punts, de components encara menys, poca interpretació significativa.